Benvinguts a aquest espai de les mercaderies del Museu del Ferrocarril de Catalunya. I és que les mercaderies han de tenir el seu seient en aquesta casa del tren. Esteu al lloc ideal per conèixer com van ser els trens de mercaderies, quina importància tenen per al ferrocarril i com ha estat la seva evolució fins al dia d'avui. Tot i que el ferrocarril, quan es va crear durant el segle XIX, es va fer bàsicament per al transport de passatgers, també el van utilitzar les mercaderies. En l'era industrial, la primera necessitat va ser, precisament, transportar les mercaderies des de les mines fins als ports, les matèries primeres a les fàbriques, els productes elaborats als mercats. I per això calia construir una xarxa ferroviària que pogués portar pedra, carbó, ferro, fusta, a un preu econòmic i a una certa velocitat. En definitiva, tots els productes que feia possible que la societat industrial funcionés. A Catalunya, la gènesi, creació i desenvolupament de la xarxa ferroviària respon precisament a la necessitat de transportar mercaderies des dels centres fabrils i miners fins a les ciutats i els ports, especialment els de Barcelona i Tarragona. A Espanya va ser necessari teixir una xarxa de línies fèrries que connectés de manera ràpida i eficient aquests punts de consum per a les importacions i les exportacions. Des de mitjans del segle XIX i durant moltes dècades, el ferrocarril va ser l'únic mitjà de transport capaç de portar les mercaderies de manera eficient. Aquesta situació de monopoli es va alterar durant el segle XX per la construcció d'una xarxa de carreteres molt densa i pel desenvolupament de la indústria de l'automoció, que va posar en el mercat, a preus molt assequibles, una àmplia flota de camions. Aquests, amb uns costos molt moderats, podien dur mercaderies de porta a porta i en temps més curts que els que emprava el ferrocarril. En pràcticament 40 anys, el paper del ferrocarril a les mercaderies va reduir la seva presència de manera considerable. Moltes de les infraestructures ferroviàries que es van crear gairebé exclusivament per al transport de mercaderies van quedar, des d'aleshores, per al servei de viatgers. Què transportaven aquells trens de mercaderies en els seus inicis? Al principi pràcticament de tot. Era el transport universal, des d'arròs del Delta o suro de les Suredes d'Empordà fins a tones de carbó de les mines d'Ogassa. La tendència va ser especialitzar els tràfics, de manera que el ferrocarril es va convertir, progressivament, en el principal mitjà de transport per a les mercaderies del sector primari, sobretot del producte de la mineria i de la construcció, de gran pes i d'escàs valor afegit. Eren càrregues que tenien un encaix perfecte en els vagons de tren. Ara bé, els productes que necessitaven més rapidesa i valor afegit a poc es van anar derivant al transport per carretera. El ferrocarril va anar trobant el seu espai amb nous tràfics, vinculats al transport intermodal o a sectors de gran creixement industrial. A Catalunya va ser el sector de l'automoció el que va trobar en el ferrocarril un aliat per al seu desenvolupament. El primer ferrocarril de l'Espanya peninsular es va construir a Catalunya l'any 1848. Va ser la línia Barcelona-Mataró. Una rèplica del primer tren es conserva i s'exhibeix en aquest mateix museu. La primera línia ja tenia una certa vocació mercant, perquè, si bé el primer tram era exclusivament urbà, les seves vies apuntaven cap a la frontera amb França. Ja s'estava buscant aquesta sortida de la producció industrial de Barcelona per conduir-la cap a Europa. Després d'aquest primer traçat, a Catalunya hem assistit a la creació d'altres línies ferroviàries que van néixer en el transport de mercaderies. Per exemple, en les línies de muntanya, com les de la zona del Ripollès o la de les mines d'Ogassa, a Sant Joan de les Abadesses, on es trobaven uns vedats carbonífers crucials per alimentar amb carbó les maquinàries fabrils de Barcelona. Aquest carbó, encara que no va complir amb les expectatives que s'hi van dipositar, gràcies al ferrocarril arribava ràpidament i a costos competitius a les indústries barcelonines. A la xarxa de via estreta tenim un cas exemplar de transport de mercaderies. La línia entre Súria, Sallent, les indústries químiques de Martorell i el port de Barcelona. Va ser una línia especialitzada en el transport de grans quantitats de potassa i de sal, mitjançant la qual arribaven o bé al port per ser exportades o bé a les factories de Martorell per ser transformades químicament. Aquest ferrocarril, el del Carrilet, partia des del mateix port i, remuntant el riu Llobregat, arribava fins a Manresa i a les mines de la zona. El transport de productes per a la indústria química de Flix n'és un altre exemple. La sal es transportava des de Manresa fins a la Ribera d'Ebre gràcies a l'existència d'una línia fèrria que arribava a aquelles factories.
Un altre cas de menor escala el trobem a les zones rurals del Delta de l'Ebre, on un petit carrilet duia l'arròs des dels aiguamolls cap a Tortosa i des d'allà es transportava a la resta de Catalunya i d'Espanya. Totes aquestes línies fèrries i estacions que es van crear al seu voltant van ser motor de creixement econòmic. A la comarca del Berguedà s'hi va traçar un ferrocarril de via estreta que enllaçava entre si indústries tèxtils. El ferrocarril va contribuir a la implantació de les colònies tèxtils del Llobregat, un altre interessant exemple de com els trens han participat en la creació de població i de riquesa. El ferrocarril de mercaderies ha generat una important necessitat de mà d'obra per la manipulació i transvasament de les càrregues entre els trens i els camions, els molls dels ports i les fàbriques. Les estacions es van acabar configurant com a nuclis d'alta presència humana, amb ferroviaris o empleats diversos que treballaven en el ferrocarril, fet que es va traduir en la creació de poblacions. Generalment eren nuclis molt masculinitzats, on aquests treballadors s'hi instal·laven amb les seves dones i fills. L'empresa els facilitava serveis educatius, religiosos i sanitaris. També a les zones mineres es van crear poblacions de miners al voltant de les estacions de ferrocarril, on es carregaven les mercaderies. La presència de la dona en les mercaderies ferroviàries va ser mínima. Amb prou feines la podem localitzar en el transport de taronges. Un important percentatge d'aquests cítrics s'exportava a través de la frontera de Portbou cap a França i la resta d'Europa. La manipulació d'aquests productes, que s'havien de transbordar manualment entre vagons de diferent ample de via, va quedar reservat per a les dones. Una imatge insòlita i molt poc habitual en el sistema ferroviari. Des dels seus inicis, el ferrocarril ha transportat de tot dins dels seus vagons. Això sí, progressivament s'ha especialitzat en algunes mercaderies de menor valor afegit i que no requerien gaire rapidesa en el transport cap al seu destí. Aquest tipus de mercaderies es van anar fent exclusives per als trens i era molt difícil veure-les a la carretera. En són exemples els minerals, en concret el carbó, que es duia a les indústries per ser cremat a les caldes i generar energia per al funcionament de les fàbriques. El carbó també es feia arribar als nuclis urbans, ja que allà complia diverses funcions. Escalfava cases i edificis, produïa gas als gasòmetres de les ciutats i feia brases en cuines i instal·lacions industrials. Cal afegir que a Catalunya també es transportaven sals a través del ferrocarril, sense que marxessin gaire lluny. La indústria química catalana també va utilitzar el ferrocarril per proveir-se de minerals que necessitaven per la producció dels seus components. Són els casos de Martorell i de Flix. Per atendre aquest tipus de tràfics, el ferrocarril va haver d'especialitzar el seu material rodant. Això va suposar la construcció de locomotores específiques per al transport de mercaderies. Aquestes locomotores, encara de vapor, tenien més capacitat tractora, però perdien velocitat. La manera més fàcil per distingir-les de les locomotores de viatgers era fixant-se amb les rodes. Les de mercaderies les tenien més petites. A més, també va caldre dissenyar un nou parc de vagons, variat i capaç de transportar tot tipus de productes. Com ara els vagons tremuja, uns vagons oberts que es carregaven per dalt, a la zona minera, i es descarregaven per baix, deixant caure la mercaderia per gravetat, en una fossa on després es recollia i es consumia. També es van dissenyar vagons per al transport de bestiar, amb diversos pisos. Durant moltíssims anys, el vagó clàssic que associem al transport de mercaderies és el vagó tipus J. És un vagó tancat, cúbic i amb portes laterals on es transportava de tot. Ciment, bobines, paper, aliments... Durant dècades van ser protagonistes absoluts a les vies. Es comptaven per desenes de milers i a dia d'avui pràcticament han desaparegut, ja que aquest tipus de càrregues s'han deixat de transportar en tren. Més recentment s'han desenvolupat vagons portacontenidors. Els contenidors se situen sobre les plataformes amb una sèrie de punts d'ancoratge i avui són la clau del transport de mercaderies. Això sí, tampoc ens hem d'oblidar del transport d'automòbils, que també ha desenvolupat una sèrie de vagons específics. La seva singularitat és la manera amb la qual els vehicles hi embarquen. Ho fan a través d'una punta del tren i travessen tota la composició, circulant per dins fins a arribar a l'altre extrem. A més, aquests vagons tenen 2 pisos, per tant, hi caben més vehicles en menys espai. I és precisament això el que els ha convertit en el transport més utilitzat a l'hora de moure aquest tipus de càrrega. Ara bé,
Per tal que el transport de totes aquestes mercaderies fos possible, va ser necessari estendre una xarxa ferroviària que arribés a tots els punts d'origen i destí. Vies, estacions, encreuaments, bifurcacions... Tot això formava part del traçat de les línies, que, a més, comptaven amb túnels, ponts i viaductes que salvaven el terreny per tal de dur les mercaderies d'un lloc a un altre. Tot aquest tipus de construccions i d'instal·lacions han sigut molt importants per al sector del ferrocarril i han contribuït en la innovació i el desenvolupament de l'enginyeria i del sector constructiu. Una de les causes que explica la complexitat del ferrocarril a la península Ibèrica és el seu ample de via. L'ample ibèric és una mica més gran que l'ample internacional estàndard, també conegut com ample UIC. A Espanya, l'ample de via que hi domina és l'ibèric. Aquest fet és un obstacle important per a la comunicació i per al transport. Aquesta diferència obliga que els trens disposin de sistemes per adequar l'ample de les seves rodes i d'instal·lacions que facin possible aquest procés quan els vagons creuen la frontera. Evidentment, això complica l'explotació de ferrocarrils, encareix els transports i penalitza els temps de transferència. De fet, ha estat el gran hàndicap a l'hora de construir un potent sistema ferroviari i aconseguir donar al nostre ferrocarril el paper que sí que té el d'Europa. A Espanya hi ha diferents fronteres ferroviàries, des de la d'Irun, passant per la de Canfranc, Puigcerdà, la recent i moderna del Pertús i la històrica de Portbou. Totes, a excepció de la del Pertús, que té la mateixa amplada a tots dos costats de la frontera, impliquen un trencament de la continuïtat de les vies. I, a més, dues d'elles, Puigcerdà i Canfranc, no tenen ni sistemes de canvi d'ample, de manera que cap vagó travessava d'un país a un altre i els passatgers o les mercaderies havien de ser transferides d'un tren a un altre. A les fronteres van desenvolupar importants complexos ferroviaris i platges de vies a totes dues bandes. La seva raó de ser era la transferència de mercaderies i l'estacionament de material rodant. L'única excepció d'aquesta duplicitat es troba a Canfranc, on només es va construir una estació, al costat espanyol. A Portbou, en canvi, també hi ha una estació de mercaderies al costat francès, a Cerbère. El mètode per fer la transferència de les mercaderies dels vagons espanyols als francesos es realitza a Portbou, amb sistemes mecànics de grues. No obstant, hi ha vagons que poden canviar l'ample de les seves rodes sobre la marxa i eviten aturar-se per fer aquesta transferència. En aquest cas, és a Cerbère on hi ha les instal·lacions perquè els vagons canviïn d'ample. Només en l'actualitat, amb la posada en funcionament de la nova línia internacional a través del túnel del Pertús, s'ha produït el pas directe de trens de mercaderies i de viatgers a banda i banda de la frontera sense cap tipus d'intervenció. Per Catalunya, l'arribada de l'ample internacional ha significat un canvi radical en el sistema d'explotació del ferrocarril. Si hi ha un lloc on les mercaderies ferroviàries tenen un desenvolupament espectacular, aquest és el port. Gairebé tots els ports compten a dia d'avui amb un accés ferroviari. A Catalunya, no només n'han tingut el port de Barcelona o el de Tarragona. També els de Sant Feliu de Guíxols o el de Palamós van tenir en el seu temps connexió ferroviària. Això sí, era de via estreta. És en aquests punts, els ports, on es produeix una altra transferència. Les mercaderies es duen des dels vaixells fins als vagons de tren i viceversa. El que es transfereix són, principalment, contenidors. Això exigeix que els ports disposin d'unes instal·lacions d'apilament de contenidors molt importants. Quan es queden petites és quan es creen els denominats ports secs. Els ports secs són instal·lacions logístiques, situades terra endins i no als mateixos molls, on es produeix la transferència de mercaderies. Som al segle XXI amb un ferrocarril que ha trobat el seu espai i la seva especialitat en el transport intermodal de contenidors. És un transport molt eficient tant en els sistemes de col·locació de la càrrega a bord dels trens com en el sistema de transferència de trens a vaixells o a camions. A més, els sistemes de recollida i emmagatzematge d'aquests contenidors permeten optimitzar l'espai, ja que es poden apilar en moltes altures a través d'un sistema automatitzat amb codis. Aquest sistema permet localitzar, identificar i fer un seguiment en temps real de les mercaderies en trànsit, també a bord dels vaixells. Gràcies a aquest sistema,
és possible transportar grans volums de mercaderies en enormes vaixells i a molt llarga distància des dels seus orígens i destins, com ho són l'Àsia Oriental o l'Amèrica. Els immensos vaixells portacontenidors de què parlem també tenen el seu símil a terra ferma amb la combinació del ferrocarril i del transport per carretera. Aquí és on trobem la clau del transport ferroviari de mercaderies. En períodes de temps molt curts, els contenidors es carregaran damunt dels trens a les pròpies fàbriques. Seran traslladats per un sistema de ròssec a una estació de contenidors. Un tren de mercaderies els transportarà ràpidament cap a un port sec i allà, finalment, seran transferits a un vaixell per seguir el seu viatge mar enllà. I tot això en un temps rècord. Aquest transport es caracteritza per la seva eficiència en dos àmbits. D'una banda, en l'econòmic, ja que estem parlant que un sol tren amb un sol maquinista és capaç de portar milers de tones de mercaderies a distàncies llargues, la qual cosa es tradueix en un destacable estalvi de costos. I d'altra banda, en l'ambiental. L'ús del ferrocarril suposa la retirada d'aquests tràfics de la carretera i, per tant, un avantatge mediambiental. Funcionant amb electricitat, en la majoria dels casos, les emissions de gasos nocius a l'atmosfera es redueixen considerablement. Així doncs, es combinen l'eficiència econòmica i l'ambiental, que fan que el ferrocarril s'estigui revelant com una eina essencial per al desenvolupament sostenible de les futures dècades. Una sola línia de ferrocarril de via doble té una capacitat de transport molt més superior que la d'una autopista equivalent. Consumeix molt menys sòl, un fet fonamental per disminuir la destrucció de massa forestal, i, a més, el tipus de fregament de les rodes dels trens requereix molta menys energia que la que necessita el transport per carretera per moure la mateixa quantitat de mercaderia. A l'hora de crear noves fórmules de transport per ferrocarril, a Europa les anomenades autopistes ferroviàries s'estan revelant com una manera molt més sostenible de moure les mercaderies. Aquesta manera d'explotar el ferrocarril consisteix en carregar camions al damunt de vagons plataformes i transportar-los damunt dels trens, a llarguíssimes distàncies i amb un sol maquinista. En una estació determinada, aquests camions són descarregats i allà, un altre conductor el porta al seu punt de destinació final. Amb això s'aconsegueix retirar milers de camions de les carreteres, amb tots els beneficis que això implica. Renfe va assumir l'any 1941 el control de totes les empreses privades d'ample ibèric que existien al país. Les va explotar de manera unificada. Aquesta nova situació es va mantenir fins l'any 2005, quan, fruit de les directives de la Unió Europea, va separar l'administració de la infraestructura, que des de llavors l'assumiria Adif, de l'explotació del servei, el qual se'n seguiria fent càrrec Renfe. A més, la llei del sector ferroviari permet que empreses privades explotin tràfics a la xarxa d'Adif. Això sí, ho han de fer complint una sèrie de requisits pel que fa a les mercaderies. Per aquest motiu, actualment han aparegut noves empreses que, mica en mica, van fent-se el seu lloc al ferrocarril. La xarxa ferroviària destinada al transport de mercaderies en el dia d'avui està configurada principalment per línies d'ample ibèric i d'ample internacional, totes elles gestionades per Adif. També cal incloure-hi línies d'ample mètric. Temps enrere, aquestes línies van formar part de l'empresa FEVE, Ferrocarriles Españoles de Vía Estrecha. Configuren els diversos ferrocarrils autonòmics que trobem a Espanya, com ho són els FGC a Catalunya, els FGV al País Valencià o Euskotren al País Basc. En qualsevol cas, en l'àmbit del transport de mercaderies, les úniques línies de via mètrica que els hi donen servei són de FEVE, a la cornisa cantàbrica, o Euskotren al País Basc, i d'FGC, entre el port de Barcelona, Martorell i Súria. En l'actualitat, FGC compta amb un intens tràfic de mercaderies acollit a dos tipus de càrrega. D'una banda, la potassa de les mines de Súria, que es transporta fins al port de Barcelona, i de l'altra, el transport vinculat a l'automoció, mitjançant el trasllat de vehicles des de la factoria de Seat a Martorell fins al port de Barcelona, així com el transport de components per a la fabricació d'aquests vehicles. Aquesta és una operació que es realitza en un sistema anomenat Cargometro, que funciona per la xarxa d'ample ibèric, però amb la llicència d'FGC. El producte invers, per la xarxa pròpia d'FGC, es denomina Autometro, per la qual hi circulen diàriament trens carregats de vehicles finalitzats cap a diverses campes del port. Avui assistim a uns transports de llarguíssima distància. És el cas dels transports per ferrocarril que s'estan produint entre la Xina i Espanya. Una recuperació de la ruta de la seda que, per un sistema intermodal, els contenidors carregats a la Xina van fent salts pels diferents ferrocarrils del seu recorregut.
Primer van ser trens fins a Alemanya i Països Baixos, però finalment han arribat a la península Ibèrica amb tràfics d'anada i tornada. Un nou sistema de transport, de molts dies de durada, que suposa una primera escletxa en l'absoluta dominància que el transport naval té en els fluxos Àsia-Europa.